Han passat 828 dies des que Joan Mas Ferrer va prendre possessió com a alcalde i que l'equip de govern format per Convergència i Unió i Esquerra Republicana començava una nova etapa de govern nacionalista. L'agost de l'any passat, Calamant de Vila va rellevar Mas Ferrer i ara, a l'equador de la legislatura, els dos partits del govern i el Partit Socialista com a principal partit de l'oposició fan balanç d'aquests dos anys. Aquests dos anys de govern tenen aspectes positius com són perspectives que estem obrint pel poble, perspectives de promoció econòmica, de millorar les comunicacions amb la rotonda del Marital, però evidentment hi ha un aspecte negatiu que a nivell mundial, la crisi econòmica. Ha sigut un govern nou pel poble i que ha permès aplicar una bona part, posar en marxa una bona part del programa que ens vam presentar a les eleccions. Què és el que ha fet aquest govern? Què ha prioritzat? No ha prioritzat tot el que són atenció a les persones, no? Perquè tots els temes d'acció social estan rebaixats. S'han prioritzat càrrecs de confiança, tenim un cap de gabinet d'alcaldia, tenim una gerent de l'IMEC. Ha contribuït i molt, perquè imagina't, 4 milions d'euros. Una biblioteca que es va adjudicar en ple per al voltant de 2 milions d'euros i ens costa 3 llargs, o sigui, 200 euros per cada cardedeuenc, de la qual n'estarem molt orgullosos, però nosaltres segurament l'hauríem planificat amb menys cost econòmic. I aniria esgranant diversos projectes que sumen fins a 4 milions d'euros. I això ha fet repensar molts projectes, la Textil Rase, el que volíem fer en els Pinatons, el nou ajuntament, aquell edifici d'allà, volíem fer-ne un de nou. I això, conjuntament amb la crisi econòmica, ha fet doncs, que reconsideréssim moltes qüestions. Després de dos anys ens diguin això, és una demostració de la falta d'iniciatives i d'arguments d'aquest equip de govern. Evidentment, un ajuntament és un aparell que no pot parar en un moment determinat. El que nosaltres som molt conscients és que l'ajuntament pagava els seus distribuïdors en 60 dies, que és el que toca fer, i que en tot cas el que hi havia pendent eren factures d'obres que estaven en projecte o bé en execució, o bé aquelles que ja havien acabat i que estaven pendent de liquidació. Esquerra Republicana, a l'anterior mandat, tenia les regidories d'Urbanisme, Hisenda, Obres i Serveis. Per tant, a veure a qui carreguem els neulers ara. Va requerir un temps i bona voluntat per totes les parts, lògicament, d'adequar els nous socis, les noves persones, perquè darrere de les organitzacions polítiques i dels regidors hi ha persones i cada persona té el seu tarannà, doncs, bueno, va tenir un procés normal i positiu. Jo, el 16 de juny del 2007, vaig dir que fèiem un equip de 10 persones al servei d'un poble i per mi continua sent així. Som 10 persones al servei d'un poble. El paper d'Esquerra continua sent, tenim les mateixes responsabilitats que teníem amb el primer període que en Joan Mas Ferrer van tenir l'alcaldia. Significa que estem allà al peu del canó i estem amb les mateixes responsabilitats i amb els mateixos papers que teníem. Ara, això sí, mediàticament, l'alcalde o l'alcaldessa és l'alcalde o l'alcaldessa. Jo diria que canvi en el projecte de govern ni un, perquè va ser un projecte de govern que es va fer en el 2007. Evident, la implicació, per exemple, jo abans treballava a meitat a l'institut i meitat aquí. Ara estic les 24 hores del dia pendents del poble i amb molt de gust, perquè per això em vaig presentar, per poder fer aquest servei. En molts casos, el ciutadà, quan vol veure l'alcaldessa, doncs es delega cap a alguna altra persona, generalment el cap de gabinet d'alcaldia, que l'Ajuntament, amb un pressupost total de 17 milions d'euros i amb 150 treballadors, és l'empresa més important de la Junta de Cardedeu, la més important. No n'hi ha cap d'altra que sigui tan important com aquesta. I el que ha de tenir molt clar el govern, que s'ha de portar com el que és, com una empresa important, al servei dels ciutadans i no com una botiga de vetes i fils. Si som intel·ligents, en traurem aportacions positives, perquè tota crisi suposa sembrar, buscar noves perspectives, reflexionar. I aleshores d'aquesta crisi en sortiran coses positives perquè Cardedeu és un poble d'unes grans perspectives, està molt ben situat. Tirarem endavant i estem segurs que tirarem endavant i que d'aquí dos anys la gent estarà molt més bé que del que està ara.